Quan arriba la festa major, la plaça s'omple de colors. Camisa ballana, aixeca la punta. Què ha estat això? Bé, és igual. Quan arriba la festa major, la pla... Ei! Es pot saber què passa, eh? Ai, Tweety! Jo ja t'entenc que la coca amb cireres t'agrada molt, però no cal que et mengis fins i tot els pinyols de les cireres. M'has sentit? Quan arriba la festa major, la plaça s'omple de... Ai, està bé! Ai, quan arriba la festa major, la planta s'omple de colors. A veure... No, així no. Una mica més cap aquí. A veure... No. Millor així. Ai, no, clar! Ai, així no el veurà ningú! Ai, quins nervis! Ai, tranquil, paret, tranquil. Tot anirà bé, tot anirà bé. Hola, paret! Però... Es pot saber què passa, que m'has fet venir tan urgent? Ei, t'he fet venir cap aquí perquè he tingut una gran idea. Ah, això sí que no passa cada dia. Però es pot saber què hi tinc a veure jo amb aquesta gran idea? Vull que m'ajudis, però encara no diguis res. Abans espera sentir... La meva gran idea. Vinga, va, explica. Per fi s'acosta la festa major de Reus i he pensat que podríem fer un acte amb molta gent a la plaça Mercadal per donar la benvinguda a les festes. Sí, clar, home. Però si això ja existeix. Això és l'Ola Sant Pere de Canal Reus i ho fan cada any les nenes i els nens de les escoles de Reus. Ah, sí? Sí. A veure. Mira. Ensenya-m'ho pel mòbil, va. Mira, mira, aquest any ho han patat. Han fet la víbria. Com mola, eh? Ha quedat xulíssima. Fito, Fito, la meva idea és molt diferent. Ai. Ah, sí? I com es dirà? Què tal, patró de Reus? Què tal, patró de Reus? Però, paret, si això és una còpia barata de l'Ola Sant Pere. On vas a parar? Això no té res a veure! Ah, no? I així, doncs, en què consisteix? Doncs els avis i àvies de la ciutat de Reus ens reunirem a la plaça Mercadal. Però... Això fareu? Sí, tots, tots els avis i àvies aniran vestits d'elements del seguici festiu. Oh. Pot estar bé veure la mulassa amb un bastó. Sí, espera't! Que això no és tot. Un cop acabats a la plaça i tots vestits dels elements del seguici festiu, ens ajuntarem i farem una figura d'un personatge ben conegut de Reus. Què? Mira, això és un protojob que m'han fet uns xics molt macos, que jo els conec molt. M'han fet un preu molt bo. Però, paret, què se suposa que és? Que no ho veus? La Mariona! La Mariona? Sí. La Mariona Quadrada? Ui, sí. Potser sí que no ha sortit molt bé la forma. Potser més que quadrada ha sortit rectangular. Però, paret, que no ho veus, que això és una còpia barata de l'Ola Sant Pere? I, a més, aquí no hi surt la Marta Ferrer. No, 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 no. L'Ola Sant Pere, no. Què tal, patró de Reus? Mira, mira, veus? Aquí hi ha un, aquí hi ha l'altre. I com vols que t'ajudi? Vols que faci un discurs? Vols que faci de presentador? O vols que et canti una cançó? No, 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 no. Per tu t'he guardat un paper més important, de molta més alçada. Ah, sí? Sí. De més alçada? Sí, sí, sí.
pilotaràs l'avió que sobrevolarà la plaça Mercadal per veure bé la figura que formarem els avis. Que no, que jo no puc pilotar un avió. Jo tinc por a les altures. Pilotar un avió, jo? No, abans faria d'anunci ambulant per la teva botiga. Què has dit? Doncs això, que abans faria d'anunci ambulant per la teva botiga. Doncs vinga, que estar-hi vol ploure. Ai, al magatzem tens el cartell. Doncs sí, és que pilotar un avió... Exacte. El nostre pla per aconseguir que el Fito faci d'anunci ambulant ha estat un èxit, Tweety. Oferta! Oferta de festa major a la botiga del Peret! Veniu, veniu! Coca amb cireres, menjar blanc, mousse d'avellana, masclet! Oferta de festa major a la botiga del Peret! I veniu, veniu! Bona festa major a tothom! Veniu, veniu! Peret, vols dir que això... I tant! Ho petarem més que la tronada! Oferta de festa major! Veniu, veniu! Aquí no ve ni Cristo.